Arrenca la segona fase de vacunació contra la grip i la Covid-19. Però, saps per què és tan important vacunar-se encara que estigui sa? La vacunació està recomanada per a totes les persones a partir dels 60 anys, per totes les persones que tenen alguna condició de risc, per als infants entre 6 mesos i 4 anys, per a les embarassades i per al personal sanitari i de serveis essencials. L'objectiu és clar, protegir-nos de possibles complicacions i protegir els qui més estimem. Vacunar-se és cuidar-se i també cuidar els altres. Només a Catalunya la vacunació evita més de 34.000 casos de malalties i complicacions cada any. La grip pot ser greu i juntament amb la Covid-19 continuen afectant a les persones de més edat i a les que tenen alguna condició de risc. Vacunar-se redueix hospitalitzacions i l'ús d'antibiòtics. A més, cal vacunar-se cada any ja que els virus muten i els anticossos disminueixen amb el temps. Vacunar-se de la grip i la Covid-19 és estimar a un mateix, als teus i al que et fa feliç. Demana cita per vacunar-te a La Meva Salut a citasalut.gencat.cat o al teu CAP i gaudeix de tot allò que et fa feliç sense posar a ningú en risc.